Cristina Fornet, alcaldessa de Piles, molt bona vesprada, moltes gràcies per rebre'ns aquí a l'Ajuntament de Piles. Gràcies a vosaltres. S'imagina que són dies de molt de tràfic, no? Preparant les festes, ara este cap de setmana venen les dels moros i cristians i a continuació les patronals. Així és. Són dies de feina, d'organitzar, d'enquadrar horaris, torns, dels laborals, dels policies, de totes les persones que treballem a l'Ajuntament per fer que les festes siguin el millor que tenim als pobles. Les seues primeres festes com a alcaldessa. Així és, les meves primeres festes com a alcaldessa, però com a veïna ja són moltes, perquè jo sempre les he viscut. És molt diferent, això? Totalment, totalment diferent. Pensa que jo sempre les he viscut molt directament, perquè m'ha agradat molt i perquè alhora sou músic i sempre he anat a tocar. Llavors, això, les he viscut intensament, però des d'un altre vessant, des d'un altre costat. I ara les viurem al 200% en lloc del 100%. Ara després entrem al detall en les festes, tant les patronals com les moros, però m'agradaria que la nostra audiència coneguera un poc millor a Cristina Fornet, a la que ja coneixíem, però per la seva vinculació en la música. Això, sou músic de la meva banda, de l'agrupació artístico-musical Santa Bàrbara de Piles, que ara hem fet... Però, bueno, anem a aclarir-ho. És músic, però és que és neta, filla, mare... O sigui, la música és la seva vida, no? Sí, sí, hem tingut tradició familiar durant molts anys, tota la meva família. Com bé has dit, el meu iaio ja era músic, mon pare també, i els meus fills. I ha sigut presidenta de l'associació de la banda d'ací, de Piles. No, de Piles no. Mon pare va ser el president fundador. Jo he sigut membre... De l'associació de la comarca. Sí. No, mon pare ha sigut el president fundador de l'agrupació artístico-musical Santa Bàrbara i jo soc membre de la junta directiva des que tinc 18 anys. De la comarca sí que he sigut presidenta comarcal, alhora que també vaig ser vocal de la Federació de la Comunitat Valenciana i de la Confederació Espanyola. Esta vinculació en la música i sobretot en la responsabilitat que tenia en l'associació comarcal i formant part també d'altres estaments superiors, imagina que li feia molta exigència, que ara ha hagut de renunciar, no?, per a ser alcaldessa. Sí, així ha sigut, perquè tot no podia ser. De fet, en la legislatura, en fa dues legislatures, jo vaig ser regidora de l'oposició i després ja vaig tindre que dir no puc seguir en el tema polític perquè anava a endinsar-me en el tema musical, en la gestió del tema musical. I ara després hem tornat a pegar una volta i és quan vaig decidir assumir la caporalia, diguem, de la llista del Partit Socialista del meu poble. Perquè, a banda de l'afició i la tradició, estava també la seva professió dins de la música, és a dir, vostè és professora de música. Soc mestra de música, bueno, vaig aprovar les oposicions de mestra de música, però també d'educació primària, i ara, últimament, estava exercint en primària. Tot i que feia ja 3 anys que no estava exercint, perquè estava en la part també administrativa, en la Conselleria d'Educació. I com arriba Cristina Fornet a la política? També una mica per tradició familiar. El meu pare va ser regidor a l'Ajuntament de Piles fa molts anys, també va ser membre de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, i sempre la vessant educativa a casa, tant la musical com l'educativa, ens ha agradat molt i era una manera de poder portar aquestes idees que teníem a la realitat, perquè evidentment quan estàs en política, si no estàs dins, moltes vegades no t'escolten, i era la manera que ens escoltarem i que poguem fer coses boniques per a la ciutadania. Es dona la circumstància que fa uns anys vostè s'havia de sentar davant del polític per a demanar recursos per a les bandes de música, i ara està a l'altre costat, empatitza més amb els polítics, ara que ha de dir de tant en tant que això no pot ser? No. Es tracta de prioritats. Jo penso que sempre es tracta d'això, de la llista de prioritats que tu tens, si això és important o no és important. I, evidentment, la part musical en un poble com aquest és molt important, perquè és l'única eina i l'única eixida o l'únic camí que tenen els nostres menuts per fer alguna cosa diferent i que alhora siga educatiu. Així a Piles es dona un fet, no vaig a dir inèdit, perquè és probable que pugui passar també en alguna altra localitat, però que no és habitual, i és que l'equip de govern està format per el PSOE, per Compromís
I per el Partit Popular. Sí, i mos venim molt a bé. Vull dir, tenim la sort de que som persones que som plurals, que pense que sempre enriquís, i tenim la sort de que les diferents idees ens duen a pense que camins més enriquidors que no pas altres. Es dona la circumstància de que els resultats electorals en les eleccions del 2023 i les del 2019 van ser pràcticament idèntics. En l'anterior legislatura hi havia un altre alcalde i en aquesta ocasió és una alcaldessa socialista. Quan vostè la nit electoral del 28 de maig veu els mateixos resultats, pensa que va continuar tot igual o ja en aquest moment començava a imaginar aquesta possibilitat de que hi haguera un pacte entre PSOE i Compromís, això sí que és més probable, però també el Partit Popular? A veure, vaig a discrepar una mica del que dius. Els resultats en quant a nombre de regidors i regidores sí que eren els mateixos, però és veritat que nosaltres havíem tingut un impuls d'uns quants vots més. Uns quants vots que per a un poble com Piles són significatius. Llavors ens va donar l'espenta de pensar que tal vegada sí que ens volia la gent, sí que volia la gent, sí que tenia ganes i necessitat d'un canvi. El que, com bé sap, sempre els canvis fan por, fan temor, no saps mai si van anar a millor, i la gent som reticents als canvis. I sí que és veritat que aquesta nit va ser per a mi una nit de reflexió, i a més que físicament no em trobava bé aquest dia i no em va donar molt de temps de pensar, però sí, evidentment, de reaccionar a l'endemà i posar-nos manos a l'obra, que es diu en castellà. Van ser molt intensos aquests dies, fins que arriba la Constitució de la nova legislatura? Van ser intensos perquè trobo que van ser molts dies, molts dies que donaven peu al que passa, que sol passar en els pobles, però també a les ciutats, el que diuen, el que han dit, el que tu has dit, el que jo diré. I la meva tàctica, no vaig a dir quina va ser, perquè no la vaig a dir, però la meva tàctica i la dels meus companys, la dels meus companys de caps de les altres... Candidatures. Sí, candidatures. Va ser un poc la de deixar que la gent parlàrem del que parlàrem i nosaltres prendre l'acord que vam prendre, que va ser un acord ferm. Sí, perquè sobretot jo tracte d'imaginar-me com s'hauria de gestionar aquesta situació, sobretot en el cas de vostè, Partit Socialista, en el cas del representant del Partit Popular, que han de donar algunes explicacions als seus partits a nivell comarcal i fins i tot a nivell autonòmic. No sé si vostè patia per les pressions externes que pogueren arribar a última hora i que feren fracassar el pacte. Jo puc parlar-te per el meu partit polític, i per el meu partit polític estava molt tranquil·la, perquè sabia que tenia el recolzament de les meues sigles, fera el que fera. Llavors jo estava molt tranquil·la en aquest sentit. I també, a veure, pensava que havia de ser el que havia de ser. Si era que sí, perfecte, perquè era per allò pel que ens havíem preparat i pel que volíem estar lluitant. I si era que no, doncs perquè tocava que no. Vull dir, fins al dia del plenari, de Constitució, fins a aquest moment no vam saber ningú el que anava a passar. No estava... Si no signat, almenys acordat el pacte? Estava tot acordat, però com tu bé has dit, les pressions que podrien haver sorgit de qualsevol sigla política podien portar a que això no es portara a cap. No va passar, va començar la legislatura, Cristina Fornet és alcaldessa de Piles. Som la primera dona. La primera dona, és el que anava a comentar. I com és ser alcaldessa? Com valora aquest primer any que estem a punt de complir ja? Si tinguera que adjectivar el com és, diria que és intens. Intens pot ser intens per a lo bo i intens també per a lo que no és tan bo. Intens perquè són les 24 hores, intens perquè t'omplis d'emocions, per un costat, per l'altre, bones, no tan bones... Intens perquè coneixes a moltes persones molt interessants, intens per multitud de situacions. Li falten hores al dia a Cristina Fornet per a poder arribar a tot el que vol?
Més que hores, diria recursos. Me falten recursos, però no propis, sinó recursos humans i recursos econòmics. Però ho estem aconseguint. Com ha sigut este primer any en lo polític? Quan comença, a 100 dies, recorde que des d'ací, des de l'Ajuntament de Piles, denuncien una situació econòmica que no era com la que els havien transmès. Nosaltres vam signar l'acta que se signa el dia que prens possessió, amb uns números, però aquests números, evidentment, no eren reals, perquè darrere n'hi havia una gran quantitat de factures que no s'havien pagat encara. Llavors no eren números reals. Per concretar en números, he estat mirant el que se deia en aquesta època, de 300.000 euros en caixa que imaginaven que hi havia, la realitat era que es devia quasi un milió, no? Així és. El carril bici, que es va construir ja en l'últim període, diguem, des d'aproximadament març, que va començar fins a quan vam entrar nosaltres de l'anterior legislatura, de l'anterior equip de govern. El que connecta Piles amb Oliva. No, aquest és de la Diputació. El que connecta Piles amb la platja de Piles, que és municipal. Aquest carril bici estava tot per pagar. Parlem de 700.000 euros. Que de fet, sí, vindrà una subvenció, que l'estem justificant, però la subvenció de moment no ha vingut i has hagut d'abonar aquests 700.000 euros dels que no disposava l'Ajuntament. És veritat que, com aquests 700.000 euros, n'hi havia uns altres més. I no acabo d'entendre avui, a hores d'ara, com es va poder fer front a aquestes despeses, perquè de veritat que jo vaig passar ahir moments durs per no poder pagar nòmines als meus treballadors. Van haver fins i tot endarreriments? No, vaig poder pagar, però patia per no poder pagar, perquè em vaig haver de moure a demanar diners a on fora, a la Diputació, ens devien 20.000 euros, 20.000, ací, allà, a tots els llocs, habidos i per haver, per poder pagar les nòmines, que és el que a mi realment em preocupava, que els nostres treballadors pogueren cobrar a final de mes com tot el món. I quina és la situació ara mateix? Ara mateix podem dir que aquesta subvenció, evidentment, encara no l'hem cobrada, parlem de 300 i pico mil euros, que això per a un ajuntament són molts diners, d'acord? I hem millorat perquè hem pujat alguns impostos que feia molts anys que no s'havien pujat, com ara, per exemple, les plaques de UAL, que valien 48 euros durant 20 anys, nosaltres les hem pujat a 55, en quan pobles veïns estan pagant de 100 a 200 euros per la mateixa placa de UAL i pobles amb les mateixes, diguem, característiques que el nostre. Llavors hem anat fent aquest poquet pujada d'impostos. Després també una de les accions, una mesura molt, molt potent que nosaltres vam apostar des del principi era buscar una persona titulada i eficient i eficaç, que fos una ADL que poguera pescar totes les subvencions de les quals nosaltres som mereixedors, perquè és una font d'ingressos, com sabeu, molt important. I després també, doncs això, l'austeritat. Ser una mica austers en despeses que potser eren innecessàries. Què no ha pogut fer Cristina Fornet en aquest primer any de legislatura, precisament per aquesta situació econòmica que no imaginava? Pues, per exemple, no he pogut disposar de personal, de més personal, per a cobrir més serveis. Per exemple, no hem pogut, a lo millor, dedicar-li econòmicament més partida a les festes, per exemple. No hem pogut, a lo millor, en el tema de... No sé, no poder, sí que hem pogut fer-ho tot, però diguem que ho hem fet en la mesura que, diguem, corresponia. Reajustant un poc a la realitat. Reajustant, correcte.
Ara mateix ja estem a punt de començar el segon any de legislatura i de que vagin materialitzant-se projectes. Quins són els projectes principals que té en aquesta legislatura el govern actual de l'Ajuntament de Piles? Principalment la part burocràtica, que en aquest Ajuntament estava molt, molt, molt oblidada. D'acord? Tot el tema de licitacions, hem fet un pla d'actuació per anar treballant en cadascuna de les licitacions que s'han de portar a terme i que no s'havien portat. Això quant a matèria, diguem, de papers, que és la que realment la gent de portes cap a fora ens costa d'entendre. Però després, pel tema de, el tema d'infraestructures, així en aquest poble, com sabeu, també estem escassos en infraestructures municipals i anem a donar-li un bon espentó a aquesta part d'infraestructures i, com no, a la nostra platja. La nostra platja ja mitjançant enguany Fitur, que vam estar allí presents, ja la vam, diguem, encausar per a que fora un destí turístic de referència. I ja en tan poc de temps ja hem vist una miqueta aquests fruits, que no són els sencers, però que seran. Ara tornarem amb les infraestructures, però ja que estem en la platja, com està la connexió Piles-Oliva per la mar? Estem treballant des de l'alcaldia d'Oliva i la de Piles, juntament amb la Diputació, estem treballant. Ahir n'hi ha una sèrie de discrepàncies entre diverses administracions per estar a prop del mar, i que quan aquestes administracions, que no són les locals, ni és l'Ajuntament d'Oliva ni és el de Piles, quan aquestes administracions a nivell autonòmic i nacional es posen d'acord, serà una realitat. Si es fera com li agradarà a l'Ajuntament de Piles, com hauria de ser aquesta connexió? Vaig a dir-te que el més ràpida possible. En definitiva, que sigui una connexió per a peatonals, bicicletes, sí. I que pugui haver, pues, això, sí, no? Sí, perquè de fet tendim això, no? A interconnectar peatonalment i ciclistament sí. tots els nuclis per poder això fer un més sostenible, perquè sigui un mitjà més sostenible, perquè no contaminem i anem ahir, no? Anem a atendir, intentar agafar el transport personal cadascú el mínim possible. Tornant a les infraestructures i a més tenint l'ascendència que té l'alcaldessa amb el tema de la música, un auditori per a Piles és un dels objectius que li agradaria fer com a alcaldessa? Un auditori per a Piles és el primer que portava jo en el meu programa electoral, sense saber la circumstància econòmica que n'hi havia en aquest Ajuntament. Evidentment, ara, després de saber la circumstància, és a dir, com està el nostre Ajuntament econòmicament parlant, puc dir que sí que és la meva prioritat, que vaig a treballar perquè això siga possible, però que realment no va ser possible en aquesta legislatura. O sigui, ja ho descarta ara mateix, sí, sí. Encara que s'aconseguiren subvencions externes, que evidentment són fonamentals, sí, també. Sí, tot i poder-se aconseguir subvencions externes, estem parlant d'un milió i mig d'euros. El pressupost de l'Ajuntament de Piles anual és de 3 milions d'euros. Llavors, és un 50% d'aquest pressupost i seria totalment inviable perquè deixaríem en detriment a tres aspectes que fan molta falta que marxen. Però bueno, es queda ahí anotat per a que en el futur, quan es puga... No, futuríssim, vull dir, és una de les meves prioritats. Ja no només perquè jo siga músic, sinó perquè la banda de Piles, com bé sabeu, fa unes setmanes vam estar actuant al Palau de la Música. Primer premi de la segona secció. Correcte, i ens vam portar un primer premi, i és una de les referències musicals de la comarca. I tot el que siga cultural i siga bo, com t'he dit abans, per als nostres joves, pense que s'ha de potenciar, a banda de que són bé d'interès cultural, i l'obligació de l'Ajuntament és cuidar aquest bé d'interès cultural. Igual que tenim un bé d'interès cultural, que és la nostra torre de guaita a la platja de Piles, que és un monument físic, tenim la part de bé d'interès cultural, que és la nostra banda de música, que és un bé d'interès cultural humà. Recorden una entrevista que li feren a Cristina Fornet als pocs dies de ser alcaldessa, que parlava que el seu desig és que Piles tingués una escola digna,
En quina situació està el CEIP, Josep Pedrós? Ara està en mans de la justícia, val? Perquè l'empresa adjudicatària no ha complit els plaços, llavors l'Ajuntament el que ha fet ha sigut denunciar aquesta situació. I estem a expenses de que la justícia ens diga per on hem de seguir el camí. De fet, el contracte està totalment paralitzat i calcule que en un parell de setmanes anem a tindre resposta perquè tenen un mes per a respondre-nos. Per a qui no conega exactament el cas, què és el que ha passat en l'escola de Piles? Val, la nostra escola va estar adjudicada en edificant, a Piles li se van donar uns diners, vaig a contar-ho molt ràpid i a grosso modo, d'acord? Li se van donar uns diners que no tenim físicament, però sí en el moment que tu vas presentant les factures, Conselleria va donant-te aixòs, va pagant aixòs diners perquè tu pugues anar pagant a l'empresa. Quan jo vaig entrar ja s'havien fet els pliegos per a veure quina era l'empresa que se ho quedava adjudicat, va ser Veïnsa, llavors jo vaig signar el contracte en Veïnsa, que era la que havia guanyat els pliegos en l'anterior corporació municipal, i a partir d'ahir teníem 15 mesos per executar les obres. Quan va passar un terç d'aixòs 15 mesos que no havien executat les obres, que no havien començat les obres, nosaltres això ho vam denunciar. Els vam donar un temps per a que alegaren. La seva al·legació la vam estar comentant i no tenia cap fonament, no perquè ho diguem nosaltres, sinó perquè ho dia la part jurídica. I ara està, una vegada hem tingut els plaços per escoltar a l'empresa, ara està en el Consell Consultiu Jurídic de la Comunitat Valenciana. Evidentment, són temps que marquen altres institucions, però quina idea es fa a l'alcaldessa de termini per a que puga fer-se aquesta reforma que necessita l'escola de Piles? Sí, t'explique. Ara, en el moment que ens contesta el Consell Jurídic Consultiu, perquè ha de ser, ja el dic, tenen un mes màxim per a contestar. En el moment que ens contesten, nosaltres anem a tornar a traure els mateixos pliegos, vull dir, ja no anem a perdre temps. El que passa que a ser un contracte de passat una quantia econòmica, aquest contracte ha d'estar en coneixement de la Unió Europea, que és el que fa que demore una mica més. Però estem parlant de, si no recorde malament, 45 dies. Una vegada estiguen aquests 45 dies, ja es penja la plataforma i en 15 dies es pot resoldre perfectament. I són 15 mesos d'execució. O sigui que si no passa res, en aquest 2024 podria accelerar-se tot, però evidentment hauríem d'esperar pràcticament al 26 perquè estigui acabada la reforma. Correcte. No? Es va parlar també al principi de l'inici de la legislatura, en aquesta situació de factures que anaven apareguent, d'una escultura en la Nazaret Oliva. Com ha quedat la cosa al final? Mira, doncs jo vaig estar reunint-me en la Diputació perquè, com bé sabeu, la carretera Nazaret Oliva no és de l'Ajuntament de Piles ni del poble de Piles, és de la Diputació, i la Diputació no tenia cap constància ni cap avís de que ahir anava a posar-se una escultura. Evidentment, la Diputació em va dir que no anaven a donar-me permís per a plantar una escultura. Però aquesta escultura estava compromesa? S'havien ja abonat diners a l'autor? No, escultura s'havia fet un contracte menor en l'anterior govern, havia fet un contracte menor i aquesta escultura se suposava que acabava de fer-se en juny. Va acabar una mica més tard, però l'escultura no estava pagada. L'escultura l'hem pagada el nou govern municipal. La tenim al magatzem municipal perquè no tenim cap lloc de moment on la puguem ubicar. Perquè, com el comentava, la Diputació verbalment, en la reunió que vaig mantindre, em van dir que per a posar escultures en una rotonda de la Diputació té que tindre una sèrie de característiques, entre altres que la visibilitat dels cotxes no puga perillar, entre altres coses, l'alçada. La nostra escultura medeix 11 metres d'alçada. Per a que el facis una idea, és com si fossin 4 pisos, una finca de 4 pisos. I no em van donar permís. Els vaig dir que, per favor, pensaren ara que anàvem a fer el carril bici, a lo millor nou, de Piles a l'Alqueria, que pensaren a lo millor una ubicació on poder-la posar.
i em van dir, la cap d'obres em va dir que no lo veia, que no veia esa escultura, vino a verla, va vindre a veure-la, però no, que no ho veia. I de moment està així en stand-by, perquè, com sabeu, nosaltres a la platja també tenim un parc molt gran, que és el parc de la Torre, però està envoltat, és un parc que té una idiosincràsia, que té un bé d'interès cultural i tampoc pots posar el que t'avellís dintre del parc, allí tampoc pot anar. L'oposició em va plantejar posar-la a primera línia de la platja i, evidentment, pensava que després de 12 anys l'alcalde, l'exalcalde ja ho sabria, que no es pot posar a primera línia de platja perquè no pots posar res a primera línia de platja perquè necessites molts permisos. I què fem amb l'escultura? De moment la tenim en el magatzem municipal i esperem en breu poder-li, en breu, entre cometes, vull dir, en breu, quan puguem trobar-li una ubicació. Per cert, parlant de magatzems, vaig llegir també que ací a Piles teniu l'arena també emmagatzemada per si venen temporals. Sí, només vaig entrar a governar, va ser una de les coses que vaig fer perquè veia que pobles veïns, com ara Miramar, la companya de Miramar, això ho tenia previst per si n'hi havia temporals. Em va semblar una meravellosa idea perquè tindre-la emmagatzemada és, vull dir, és beneficiós, perquè sí, en un moment donat t'evites tots els tràmits d'haver de demanar a altres institucions que aporten l'arena. I no? la tenim ahí emmagatzemada. Bueno, i ara sí, ja parlem de les festes. Quina tradició tenen els moros i cristians d'ací de Piles, que són els que se celebren este cap de setmana? Els moros i cristians a Piles estan renaixent. ¿Vale? Fa molts anys que eixien un grup d'amics i van començar a fer una desfilada de moros i cristians, però ara, des de fa uns anys cap ací, com que s'ha fet més seriós. És formal, més seriós la festa. I, de fet, estem ja, este és el segon any que estem de candidats per entrar a la UNDEF. La UNDEF ve, mira tots els actes que es fan a Piles. Què és la UNDEF? La UNDEF és l'Associació de Moros i Cristians de tota Espanya, ¿vale? Com una federació. Que jo ja la coneixia perquè vaig treballar amb ells quan jo estava a la Federació de Societats Musicals. Vaig fer amb ells molts actes perquè em semblava una federació molt interessant. Ja no només perquè no és només de la Comunitat Valenciana, sinó perquè abraça tota Espanya. Perquè moros i cristians no només n'hi ha a la Comunitat Valenciana, n'hi ha a altres indrets d'Espanya. I, bueno, i això, i ser membres de l'UNDEF dona un prestigi a les festes, entre altres coses, perquè també són bé d'interès cultural. I això, vull dir, estem ahí intentant treballar per a que les nostres festes entren a l'UNDEF, les nostres festes de moros i cristians. I després, a continuació, venen les festes patronals. Que són les primeres que es celebren a les portes de l'estiu en tota la comarca. Sí, això és un goig dir-ho, alhora que també és una desavantatge. Com bé sabeu, ací, el tema este de que les festes siguin les primeres sí que obre una porta, no? Perquè tots els pobles i tota la ciutadania de la Safor està esperant a que arriben les festes de Piles. Però és veritat que moltes vegades la gent de dins no les poden gaudir com cal, perquè són, com sabeu, èpoques d'exàmens. És molt atrevit i de molt de coratge el intentar canviar les festes patronals com a polític. No és algo que m'haja proposat com a prioritari, ni algo que m'haja proposat en si, però pense que hem d'escoltar també a la ciutadania més jove, aquella que ens diu que, per favor, que tenen exàmens i no les poden gaudir. A llarg termini pense que hauríem de replantejar-nos-ho. O sigui, que obrim el debat, no? Sí, està obert el debat. Totes les festes està obert el debat. De fet, si mires les xarxes socials del nostre ajuntament, és una de les reivindicacions d'alguns joves. No dic que siguin tots, evidentment, però igual com és una discrepància d'opinions.
Ens hem d'escoltar sempre per, sí, a, sí, per a poder prendre les millors decisions i a nosaltres ens ha encantat poder escoltar a l'alcaldessa de Piles. Moltíssimes gràcies per dedicar-nos el seu temps i que passen molt bones festes. Primer les desmoros i després les patronals. Moltes gràcies. Jo aprofito les càmeres per convidar a tota la ciutadania a que gaudisquen amb nosaltres i de nosaltres, perquè la gent de Piles som gent acollidora, som gent divertida i som gent que quan són festes, això, les gaudim al 200%. I a més tenen molt bona música. Gràcies. Alcaldessa, moltes gràcies. Gràcies.